Des de la jornada d'avui, Catalunya està vivint la sequera més greu de l'últim segle. S'estan batent tots els rècords, tant el de quantitat de pluja que no ha caigut, el de volum de zona afectada i el de la durada d'aquest temps tan sec. En resum, se superen ja els paràmetres de la darrera gran sequera que ens ja remunta fins l'any 2008. I les previsions per ara, la veritat és que no són gaire optimistes de cara a possibles pluges. Laia Campos, molt bona tarda. És així, no? Més pessimisme que una altra cosa. Bona tarda, Vanessa. Exacte. Avui el Servei Meteorològic de Catalunya ha publicat aquest informe que confirma que Catalunya està vivint la pitjor sequera de la seva història. Perquè us en feu una idea, ara mateix el dèficit de pluja és equivalent a la pluja de tot un any a la ciutat de Barcelona. Per tant, per revertir la situació hauria de ploure tot el que plou en un any aquí a la ciutat, però fer-ho de forma contundent i urgent. I les previsions, com deies, no són gens bones ni gens optimistes. De fet, no es preveu cap episodi de fortes pluges ni a curt ni a mitjà termini i, de fet, fins a final d'any plourà per sota de la mitjana del que és habitual, per tant, plourà molt poc. N'ha parlat aquest matí la directora del Servei Meteorològic de Catalunya, Saray Sarroca. Estem vivint l'episodi sec més important mai registrat a Catalunya des del 1916. Estem parlant de la sequera més intensa i extensa mai registrada a Catalunya i la situació que encara la fa més complicada és que no preveiem cap episodi que pugui fer revertir la situació actual de dèficit ni a curt ni a mitjà termini. Per sortir d'aquest episodi sec equivaldria a la necessitat que hi hagués un episodi pluges que deixés tot Catalunya inundada al voltant de mig metre. Aquest episodi de sequera, però, no ha arribat per quedar-se. De fet, des d'inicis del segle XX s'han registrat fins a 10 cicles de sequera i el que preveuen és que finalitzi com ho ha fet aquests 10 últims. No amb una gran temporada de moltes pluges, sinó amb un o dos períodes de pluges molt intenses, com per exemple va passar l'any 2020 amb el temporal Glòria. Gràcies, Laia. Aquesta és una de les notícies del dia i, òbviament, aquesta sequera té les seves conseqüències.